Avui és 8M i ja sabeu que m'encanta parlar-vos d'autores de manga en aquesta data. Però he decidit que no anirem fins a Japó i és que us parlaré d'autores nacionals i d'algunes de les seves obres. Començo amb una que segueixo des de fa moltíssims anys, Ana Oncina, que a més als 17ens Japan International Manga Awards va rebre un premi Silver per Just Friends i d'ella l'altre manga que podeu llegir aquí és Planeta. Té un estil de dibuix superbonic que a mi m'encanta. Segueixo amb Vanessa Sánchez, autora que als mateixos premis que Oncina va rebre un premi bronze per Limbo, però a mi les obres que més m'agraden d'ella són Alter Ego i Cross Hearts, dos yuris que em van encantar. Continuem amb les noves de Shen No Studio, unes artistasses autores de Chan Print, obra de 6 volums publicada per Babylon i Bakemono, 2 volums publicats per Fandogamia, i ja us aviso que tenen un estil de dibuix molt guai. Tampoc podia faltar la Konata, una autora que em té flipadíssima i de la que estic segura que sentirem moltíssim a parlar. Ara té en publicació Koba i en el seu moment va il·lustrar Nevesta, les dues de Planeta, i en aquests moments està il·lustrant el seu debut a Japó, que és amb Meaheim, una obra que ha recomanat la pròpia Kamome Shirahama. I finalment una autora que m'estimo moltíssim, que tot el que fa és preciós, amb un estil supernet i purament adorable, l'Alba Cardona. Aquí va publicar La leyenda de Hakutaku, que també s'ha llicenciat a França i a Alemanya, i ara mateix està publicant amb Guillermo Yarechi, Emma i los malos elementos. I aquestes són les 5 autores de les que us volia parlar avui, dones empoderades i meravelloses que ens emocionen amb el seu art i les seves històries. I és que no sempre cal anar fins a Japó per trobar autores de manga genials. Però digue'm, afegiries alguna autora de manga nacional en aquesta llista?